Avui fa 42 anys de les primeres eleccions democràtiques celebrades després de la dictadura franquista. Unes eleccions que van posar sobre la taula la necessitat de tancar les ferides obertes entre la ciutadania i que tothom va percebre com l'oportunitat d'obrir una finestra a la llibertat, l'esperança i el diàleg com a exercici d'una responsabilitat política individual i col·lectiva. Perquè es tracta d'això, de responsabilitat individual i col·lectiva. No concebo la política com un exercici de vetos, personal ni com una lluita d'egos. Segurament tots i totes estem encantats de conèixer-nos, però els vilatans i vilatanes s'han posat aquí a dalt per pensar i treballar per ells i no per pensar i treballar per nosaltres. Avui és un dia molt important per tots i totes nosaltres. Tenim l'encàrrec d'edificar els Sitges del futur, un Sitges amable, ecològic, respectuós, accessible, feminista, un Sitges que obri les portes a les oportunitats i que afrontin els reptes que se'ns venen a sobre amb la claredat i la transparència necessària perquè els ciutadans es sentin còmodes i representants per tots els grups municipals. Des del govern o des de l'oposició, tan important és un com l'altre. El meu grup serà fidel als seus principis, lleial a la institució i ferm en el compromís amb tots i totes les sitgetanes sense cap mena de cessió. Serem agosarats i constants. Farem una posició ferma, però no destructiva. No estem aquí per destruir res, no és el nostre tarannà ni és la nostra forma d'entendre la política. No estem per destruir res, però tampoc es trobaran per a construir fantasies perverses sustentades en desigs personalistes o en actituds sectàries. La nostra història, la nostra carta de presentació i la nostra senya d'identitat es sustenten la defensa dels drets i deures tant individuals com col·lectius. Ho vam fer abans, ho fem avui i ho farem sempre. Sitgetans i sitgetanes, no tingueu cap dubte. Desitgem al nou consistori de la vila molta sort i encerts, no tan sols per ells i elles, regidors i regidores, que també, no tan sols per la institució a la que avui representem tots, que també, sinó per tots aquells i aquelles convilatants que han depositat la seva confiança en nosaltres i els que no podem decebre ni defraudar. Regidors, regidores, senyora alcaldessa, avui comencem a treballar. No es decebin, no decebem a ningú. Vull acabar agraint als meus companys, el seu portavó, tinc que donar també les gràcies en nom dels meus companys, als familiars, amics, pares, filles i sobretot als meus companys que m'han acompanyat en aquesta aventura, d'aquests companys i companyes que formen la família socialista. I vull acabar donant l'enhorabona a tots i totes els regidors, tots i totes les companys que estem aquí, comencem a treballar, i evidentment i sobretot donar l'enhorabona a la senyora alcaldessa Aurora, perquè crec que Sitges necessitava una dona que estigués al front de l'Ajuntament. Ja era hora, després de 42 anys des de les primeres eleccions democràtiques, que Sitges tingués una dona al front de la vila. Moltes gràcies a tots, moltes gràcies, alcaldessa, visca Sitges i visca Catalunya.